Continuem gràcies a la Generalitat Valenciana, a l'Ajuntament de València i a la Diputació deixant el vidre a banda en cadascuna de les falles de la ciutat de València. No podien faltar al costat d'una gran comissió que està replegant molt de vidre, que està deixant el vidre a banda i que estan reciclant. N'hi ha que dir que en esta comissió, en este barri, pues, cada vegada replega més vidre, no? Sí, sí, i a més és una cosa que la gent s'està conscienciant de que és així, que se té que reciclar, se té que ajudar al medi ambient, que no n'hi hagi molts residus en el... on no deu. Com vos lleva tota la falla per a replegar el vidre, a tots els restauradors que tenim així al costat. I a banda de convoyar-los, estem donant-li facilitats que si tenen que... Ens diuen, vidre ja replegam, nosaltres anem i lo arrepleguem, que no tenim cap problema, però que ells sabien que és aixina, té que fer aixina. Perquè si com tots els presidents després passa la prova del poal del vidre, a veure si passa la prova o no. La fallera Major, que està contentíssima després de rebre aquesta banda verda, i quina cistella, per al Nadal, que s'acosta al Nadal, quina cistella bonica, però també per a menjar. Clar, hombre, hi ha que veure tot això. Bueno, què te pareix? Que se deixa el vidre a banda i que n'hi ha que reciclar en cadascuna de les falles i que cada vegada són més falles? Pues nada, que hi ha que crear consciència de totes les falles i tot el barri per ajudar a tots. És importantíssim, Moltíssim. Ara després aprofitarem, ja que n'hi ha algo de vidre per ahí, pues anirem. Miren, copa, que si els infantils, el futur de la nostra festa, que també deixen el vidre a banda. Tu saps això de tirar al poal del fem el vidre, que sí? Sí. Ah, que està xulo? Sí. És com un xoc, te fiques ahí al costat de tots i va, vas a agarrar el vidre i ho deixa a banda. El vidre sempre on està? A banda, no? Yes. Com l'arròs. Yes, me parles en anglès i tot. Bueno, tens que dir-li a tots els menuts que tenen que deixar i tenen que reciclar moltíssim, ¿vale? A tots els fallers, a tots els que estan així, tens que dir-li, tenim que deixar el vidre a banda, recorda. Què tens que dir-li? Tenim que deixar El vidre en una banda. vidre a banda. Clar que sí, en el Pual. Vine pa casi, el president infantil, vine hacia el meu costat, home, que guapo estàs en esta nit, Que bé està, tot sopant així, Sí. de categoria mundial. I després el vidre on va? A banda, com l'arròs, en recorda't, Bueno, tu has replegat molt de vidre? Sí, Estàs conscienciat? sí. Això és que el president no para, Sempre el vidre a banda que mos regala una cistella, Sí que és important. La cistella per al Nadal, formatge, pernil, que no falta de res, i xocolate, Vos agrada el xocolate? Agrada el xocolate? Sí. Pues ahí n'hi ha xocolate, després me convides, Bueno, a veure, anem a veure si passa la prova o no passa la prova del president de deixar, que n'hi ha que recordar que gràcies a l'Ajuntament, a la Generalitat i a la Diputació sempre deixen les falles el vidre a banda. Anem a veure si passa la prova de foc el president, a veure si sap. Sense facilitar res, s'alça, s'agussa hasta l'altura del contenidor i s'aboca. I s'aboca, clar que sí, i així encara no n'hi ha molt de vidre, però ara després que estan sopant tots, que anem a aprofitar i el meu company Abel va traure a tots i van a donar un aplaudiment als fallers, així a la fallera Major, a les falleres Major infantil, al president, perquè sempre tenim que deixar el vidre A banda! M'encanta això.